3.000 persones han visitat la segona edició de la Vila del Llibre a Mollet des de divendres a diumenge. Durant dos dies i mig, Can Mula s'ha omplert amb una vintena de carpes que han acollit tallers i llibres de tota mena adreçats la majoria a un públic infantil. Bona nit, una segona edició que s'ha centrat en els més menuts i han fet difusió de la literatura des d'un prisma molt participatiu a través de l'experimentació. Adrià Rosell. A través de contacontes, espectacles, tallers i paradetes amb centenars de llibres, la Vila del Llibre ha volgut apropar als infants la literatura. Un dels espais que ha captat més l'atenció dels infants ha sigut la petita Vila del Llibre, un espai de joc infantil a l'aire lliure que s'ha convertit en una gran biblioteca. La biblioteca així a l'aire lliure està molt bé. Hi ha molta gent i molt ambient. La quantitat de llibres i de contacontes és molt guai. És una gran proposta cultural que els nens disfrutin de la lectura, els contacontes. Se li dona vida als parcs, se li dona vida als pobles. La lluita contra el càncer a Martorelles, una caminada nocturna, ha aplegat 400 persones. Sota el lema Mou-te per elles, la caminada ha passat pels carrers del municipi i part de la serralada al litoral. I a Mollet, unes 700 persones han pres part de l'activitat de Mollet contra el càncer amb una caminada que s'ha fet des de la plaça Prat de la Riba fins a Gallet. Home, sobretot per el motiu que és molt important. Molt bé, per ajudar els que tenen càncer. Por lo que significa y porque además hemos tenido un caso muy cercano hace años también y estamos bastante involucradas. Pues es concienciar, ¿no? Concienciar a la prevención del cáncer de mama. Els Diables de Montmeló han organitzat la quarta trobada de bèsties de foc, on han participat figures d'arreu de Catalunya, una mostra on no han faltat les espurnes i el lluïment de cada una de les bèsties participants a la plaça de la Quintana. Tot i que cada poble acostuma a tenir la seva trobada i tal, a vegades la gent no és conscient de la riquesa del bestiari que tenim a Catalunya. Fa molta il·lusió, ara feia dies que no sortíem i portem bon foc pel final, així que ho passarem bé. I els esports arribaran avui després del Vallès Visió Notícies amb una nova edició de la jornada. Entre altres temes, parlarem de dos clubs centenaris que aquest cap de setmana ho han celebrat a l'engròs. El Martorelles de futbol amb dos partits contra els veterans del Barça i el Montmeló amb un sopar amb gran part de la història de l'entitat. Hola, què tal? Arribarà el dimarts i ho farà amb més núvols, al Baix Vallès. Ara bé, d'aquests núvols ben poca pluja se n'escaparà. En alguns moments, cel més amenaçador, però en general fins i tot també hi haurà marge per algunes clarianes. Això el que farà, o de fet aquests núvols el que faran és fer baixar una miqueta la temperatura, però de fred intens no en farà precisament. La segona edició de la Vila del Llibre de Mollet ha tornat a aplegar milers de persones de la ciutat, però també d'altres municipis al Parc de Can Mula. En concret, prop de 3.000 persones des de divendres a diumenge. Durant tot el cap de setmana, la literatura ha permès als més menuts viatjar a mons desconeguts en un entorn lúdic, un espai on ara, bona nit, Adrià Rosell, ningú diria que ahir estava tot envaït per llibres. Bona nit, Alba. Doncs així és. Ara mateix res fa preveure que durant els últims dos dies i mig aquí, en aquesta zona del Parc de Can Mula, ha estat plena de contes, llibres i també tallers per als més petits, tots ells relacionats amb la literatura infantil. Un dels grans atractius d'aquesta segona Vila del Llibre ha sigut la petita Vila del Llibre, un espai en què s'han pogut fer jocs i han pogut conèixer centenars i infinitat de contes als més petits. Aquest any, dèiem, ha sigut molt centrat en la literatura infantil i per això, com a tal, la padrina d'aquesta edició ha sigut una persona molt relacionada amb tot aquest món, com és la ninotaire Pilarín Vallès. El fet que s'hagi volgut relacionar amb la literatura infantil és perquè es vol obrir els infants a l'experimentació i per això s'han fet contes i tallers relacionats amb el fet literari i el món dels llibres. Aquest cap de setmana, si algú ha passejat per Can Mula, segur que li ha passat pel cap l'inici d'un dels clàssics de la literatura espanyola. I segur que molts joves s'han quedat amb la frase «En un lugar de la Mancha, de cuyo nombre no quiero acordarme».
i és que de poques coses hi ha més literàries que trobar-se amb el propi Quixot. En aquesta vila del llibre s'han pogut llegir clàssics, però també noves propostes, com és el cas del conte La Dofí-Dofina. De fet, les famílies han pogut escoltar el conte de la mà de les autores i fer activitats relacionades amb el llibre, que té un missatge molt clar. Veure una realitat que a vegades és un poc dura, vulguis o no, veure que un dofí s'encalla a la mar, coses que passa rutinàriament, però que és un sentiment un poc difícil, i era una oportunitat de, a la vegada, fer-ho bonic. Anava de que un dofí estava malalt i que el Jordi i l'Anna el curaven. En aquest escenari s'han explicat diferents històries, així com totes les que han pogut conèixer a les parades tant d'autors com d'editorials i establiments literaris. L'objectiu ha estat oferir un ampli ventall de títols per tots els gustos. I he creat una història amb personatges reals, però els he novel·litzat, i llavors parlo de la seva superació, de com m'han inspirat a la seva família, a la seva comunitat i al món sencer. Fiançar-los en dintre de la població, dintre de la ciutat, i col·laborar amb l'Ajuntament amb la difusió de la cultura, en aquest cas de la literatura. Que és una forma també com, una, com si fos el dia del llibre, però no és el dia del llibre, sinó és el pueblo del llibre. A banda de llibres, també han tingut molt protagonisme els tallers, des de crear una figura des de zero, un material reciclat o fer una màscara de paper. Diferents propostes adreçades als infants, però totes relacionades amb el món literari. Dins del món en el que estem no es fomenta molt la part artística, o sigui, la innovació, el crear des de zero. Llavors, nosaltres intentem sempre, que ja estem en un curs o en formació o dins del nostre dia a dia, fomentar aquesta creativitat. Un dels atractius d'aquesta segona edició de la Vila del Llibre és aquesta instal·lació, que funciona com a biblioteca a l'aire lliure. Aquesta zona de jocs infantils està ambientada en diferents racons per tal que les famílies puguin llegir i explicar contes als més petits. L'espai està decorat amb llibres reciclats que se'ls ha donat una segona vida com a objectes artístics. Hi ha molta varietat de coses i de tallers i d'activitats per fer. El contacontes, bueno, la biblioteca així a l'aire lliure està molt bé. Hi ha molta gent i molt ambient, està superbé. Està superbé que sigui com una biblioteca així a l'aire lliure i a més amb totes les activitats que fan, la quantitat de llibres i de contacontes és molt guai. Una segona edició de la Vila del Llibre que omplirà el parc de Can Mulà de portes màgiques que han portat els més menuts a nous mons per descobrir. Junts per Montmeló ha celebrat aquest cap de setmana la seva assemblea ordinària oberta a militants i simpatitzants. A la seu de l'agrupació local s'ha explicat la feina feta per l'executiva de Junts per Montmeló durant aquest darrer any. A més, s'han abordat les principals qüestions d'actualitat municipal. A l'assemblea també ha participat el president comarcal de Junts per Catalunya, Raül García, que ha fet una aproximació sobre la situació política comarcal i nacional amb el Congrés Nacional de Junts per Catalunya a la vista. Explicarem la nostra estratègia respecte de les ordenances fiscals. Nosaltres advoquem per la moderació fiscal, també idees que tenim de cara a la negociació del pressupost, això de cara a futur, podríem dir, el futur immediat, però també farem una mica d'explicació de com han anat determinats temes, la nova residència, els pisos del bosc de la Plec, qüestions que estan sobre la taula en el debat públic local. Estem treballant molt el tema residus, també en molts municipis, perquè el 2025 és un any clau pel tema de la nova taxa de residus. Europa ens obliga a reciclar millor, per tant estem implementant nous models de recollida en els municipis de la comarca i nous models de taxa de recollida. En fi, també estem pendents i amb el partit el tema Rodalies, perquè és una comarca també afectada, com moltes del país, per aquesta deixadesa absoluta de DIF i de Rodalies. Aquest cap de setmana també ha estat marcat per les accions que s'han fet al voltant del Dia Mundial del Càncer de Mama. A Martorelles s'han recaptat més de 2.000 euros amb una nova edició de la caminada nocturna contra el càncer. Sota el lema Mou-te a parelles, 400 persones han participat d'una caminada que destaca pel seu component solidari. Amb l'objectiu de prendre consciència i una detecció precoç, com ja és habitual, la caminada nocturna de Martorelles primer comença amb un taller d'autopalpació. Impartit per una infermera del CAP de Sant Fost, s'ha volgut explicar com fer-la i s'han resolt tots els dubtes. Després, i abans de sortir a caminar, no han faltat les fotos davant d'una vinya il·luminada de rosa i amb un llaç gegant del mateix color. Una caminada on tothom té molt clar per què participa.
Home, sobretot per al motiu que és molt important. I, bueno, doncs participar i el que puguem treure, doncs per ajudar, sempre. I s'investigui tot el possible perquè les dones ens ho mereixem. Apoyo para todas las que lo han pasado. ¿Y qué están pasando? Y están pasando, claro, es una lucha. Per alguns, aquesta ha estat la primera vegada que participen, però la majoria ja són habituals d'aquesta cita. Primer era com una tradició entre la mare, l'amiga i tal, i cada vegada s'han apuntat més persones. Ells és la tercera i nosaltres ja és la sisena. Molt bé, per ajudar els que tenen càncer. Aquest any s'han esgotat les inscripcions, fet que permet recaptar el màxim possible per la investigació. Aquest any, els més de 2.000 euros recaptats es donaran a un estudi de l'Hospital Clínic i la Universitat de Barcelona sobre la immunoteràpia. L'objectiu és doncs, que cada any es pugui aportar algun projecte diferent d'investigació relacionat amb el càncer de mama i que la gent es continuï sumant. Si ens hem de plantejar doncs, ampliar potser inscripcions de cara a properes edicions, doncs ho haurem de valorar. Sota el lema Mou-te per elles, la caminada ha recorregut els carrers del municipi i part de la serralada litoral. I Mollet també s'ha tenyit de rosa amb la caminada solidària que organitza l'associació Mollet contra el Càncer. En aquest cas, aquesta és la tercera edició d'una activitat que s'ha consolidat a la ciutat, aconseguint gairebé 700 participants. La plaça Prat de la Riba ha estat el punt de trobada per tots els participants d'una nova edició de la caminada solidària de Mollet contra el Càncer. Una jornada que va més enllà d'una simple caminada, i és que compta amb la participació d'entitats com els Espiadimonis, que han fet ambient a la plaça per tal d'animar tothom. Una actuació on el color rosa ha estat protagonista i ha substituït el negre, tan característic dels diables. Ha un motiu que l'objectiu d'aquesta activitat és clar, recaptar fons per la investigació del càncer de mama, així com conscienciar la societat. Pues es concienciar, ¿no? Concienciar a la prevención del cáncer de mama. Somos una asociación que es pequeñita, pero llevamos muchos años compartiendo, cada vez somos más. A un moment de la sortida està marcat per una explosió de confeti rosa que ha mobilitzat a tothom cap a la Rambla, on els espiadimonis han marcat els compassos inicials del recorregut. Sempre he tingut ganes de venir, però i aquesta vegada pues, ha coincidit que tenia l'opció de vindre. En si, per lo que significa, y porque además hemos tenido un caso muy cercano hace años también y estamos bastante involucradas. Com és habitual, la caminada ha sortit des de Prat de la Riba i ha anat cap a l'Ermita de Gallecs, una tercera edició que ha comptat amb la participació de 700 persones. Montmeló ha donat el tret de sortida de la Setmana de la Gent Gran, 7 dies plens d'activitats dedicades als més veterans del municipi i han començat amb una sessió de defensa personal. Atenció, seguretat i sentit comú, aquests són els principals pilars que s'han de tenir clars quan ens trobem davant d'una situació de perill. Uns pilars que la gent gran de Montmeló ha posat en pràctica en el taller de defensa personal que ha impartit el Club Karate del municipi. Una primera sessió introductòria que s'ha centrat en la prevenció. I sobretot és prevenció, la defensa personal de les noies és prevenció de la distància, de si t'agarren del coll, si t'agafen el rellotge, etc. Si vas per Barcelona, pel metro, pel tren, pel carrers a les fosques, etc. etc. Una miqueta, de, sobretot, prevenció, el més important. Jo crec que no és tant el jo vaig a barallar-me, sinó el que he de fer jo si em sento en perill, com puc jo escapolir-me, o què puc fer, o quins aspectes he de vigilar si estic en un lloc, en un entorn que podria arribar a no ser segur. De forma tan dinàmica com didàctica, la gent gran de Montmeló ha après a actuar amb seguretat, a bloquejar els atacs dels agressors, fer servir la lògica i, sobretot, estar molt atent. Perquè parar la gent, el cridar, el posar, ser ferm amb les cames a terra, el tenir una actitud de força. Per la prevenció d'un cop o d'una agressió, estiguin molt atentes, amb atenció. Un taller que s'emmarca en la Setmana de la Gent Gran de Montmeló, que compta amb la programació de tot un seguit d'activitats i trobades que serveixen per reconèixer l'important paper de les persones grans que tenen en el municipi. Aquesta setmana, del 21 al 27, de dilluns a diumenge, fem diverses activitats adreçades al col·lectiu de la gent gran del municipi.
Aleshores fem una activitat al matí i una a la tarda cada dia, excepte diumenge, que fem el dinar de cloenda, que és un dinar homenatge, que la fem aquí també al pavelló per tota la gent que es vulgui apuntar. Així, aquest col·lectiu arranca aquesta setmana amb energia i seguretat per preparar-se per totes les activitats que els esperen. Aquest dissabte, la colla de Diables de Montmeló ha celebrat la seva ja tradicional trobada de bèsties, una mostra de foc on les diferents figures participants de diferents punts de Catalunya poden lluir-se i cremar pirotècnia al llarg de tota la cercavila i el ball final. La bèstia de la colla adulta dels Diables de Montmeló, el Vibrot, i les bèsties de la colla petita, el Vi i el Brot, han desfilat acompanyades de la hipodragona dels Dracs de Terrassa, la godra del Ball de Diables de Caldes de Montbui, la garrifera del Front Diabòlic La Garriga i el Basilisc de Mataró. Una cercavila que ha acabat a la plaça de la Quintana amb el lluïment especial de cada colla. Intentem portar, en aquest cas, en guany, sobretot són de força pro, però crec que hi ha bèsties de molt diferent i tot plegat és important perquè el bestiari, tot i que cada poble acostuma a tenir la seva trobada i tal, a vegades la gent no és conscient de la riquesa del bestiari que tenim a Catalunya. En aquesta trobada bianual de bèsties que se celebra per quart cop a Montmeló, el públic assistent pot descobrir moltes de les característiques més especials d'aquestes figures. El basilisc és una figura que, de fet, n'hi ha molt pocs a Catalunya. El nostre és l'únic de foc i és molt majestuós, ara ho podreu veure. Doncs és una trobada que ens fa molta il·lusió, ara feia dies que no sortíem i portem bon foc pel final, així que ho passarem bé. En aquesta quarta trobada de bèsties, a banda de la tabalada a la cercavila i el lluïment de foc amb les sis bèsties d'arreu de Catalunya, també s'ha pogut veure una petita mostra del Ball de Gitanes del municipi i hi ha hagut botifarrada popular i concerts de grups locals. Aquest cap de setmana s'ha estrenat al Teatre Margarida Xirgu el nou espectacle de creació pròpia que l'Associació Cultural del Matla ha produït durant aquest any. La llavor de la batalla és un espectacle que l'associació ha plantejat com a una distopia al voltant del castell de Sant Miquel i del poble de Montornès. La llavor de la batalla té com a punt de partida qüestionar què hauria passat si la batalla dels Remences l'hagués guanyat per Anton de Roca Crespa en comptes de Bartomeu Sala. A partir d'aquí es desenvolupa la trama del nou espectacle de l'Associació Cultural Palau del Manla i posa sobre la taula aquesta hipotètica victòria dels soldats i una derrota dels pagesos. Molta il·lusió i molt bé perquè és el nostre poble i molt orgull per representar-lo. La veritat és que és molt interessant, és molt divertit i s'ha portat molta emoció poder interpretar dels nostres gegants de Montornès i formar part de la història. La llavor de la batalla és una obra multidisciplinària que combina projeccions i números teatrals. Una cinquantena de persones han fet possible aquest espectacle. Portem molts mesos treballant-la i ha sigut un procés molt, no difícil, però treballat i amb molt esforç. Fent escenes, preparant-ho tot i sobretot rient i disfrutant moltíssim. L'espectacle de l'Associació Cultural Palau del Manla ha tingut dos passis al Teatre Margarida Xirgu. Aquesta és la tercera obra de producció pròpia que estrena l'entitat montornesenca. I els esports, com cada dilluns, els tractem avui en format breu perquè després del Vallès Visió Notícies arriba una nova edició de la jornada. Els nostres companys Pau Sepúlveda i Albert Maspons ja ho tenen tot a punt. Entre les qüestions que es tractaran hi trobem, bona nit, companys, el bon moment de forma del Dema Grup Mollet. Bona nit, Alba. Bona nit. Dos partits, dues victòries, el que ha sumat fins ara el Dema Grup Mollet. La segona, victòria clara per 72 a 64 contra l'Helios. Un partit, això sí, en el qual els molletans han tingut dues baixes importants, com són les de Carles Marzo i Javi Rodríguez. I també parlarem del Mollet de futbol, que ha caigut per 3-1 en el derbi al camp del Granollers. Els granollerins han començat guanyant el compromís 3-0, però un gol de Gonzalo Carmona ha
acabat de maquillar el resultat. D'aquesta manera, els de Juanjo Carricondo acumulen ja 3 derrotes en les últimes 3 jornades. I avui també parlarem de centenaris, d'una banda amb els actes que ha fet el club de futbol Martorelles, en el qual ha disputat 2 partits contra els veterans i veteranes del Futbol Club Barcelona. I el Montmeló ha celebrat el seu acte central basat en un sopar en el qual s'ha recordat tota la història del club. I també passarem per l'esplanada del Pedregar de Montmeló, on aquest cap de setmana s'ha celebrat la 11a trobada de cotxes clàssics de Montmeló, una trobada organitzada pel Clàssic Club Montmeló. Diversos curiosos s'han apropat per gaudir i veure en persona aquestes joies del món del motor. Això i molt més avui a la jornada després del Vallès Visió Notícies. Us esperem. Hola, què tal? El mes d'octubre està fent de mes d'octubre. Canvis sobtats de situació, cap de setmana que ha estat molt suau, matins frescos, avui més aviat domini del sol i demà un altre sotrac. Una altra vegada, temperatura que baixarà una mica i sobretot arribaran més núvols. Aquesta dualitat de tipus de temps que és doncs, força notòria en aquestes dates. Per tant, el mes d'octubre, lluny de ser un mes fred com molta gent pensa, és un mes en el qual encara hi ha molt d'intercanvi de masses d'aire. I en general, el que dèiem, el dimarts serà una jornada més pensida, amb més núvols. Núvols que avui, en alguns moments, s'han encès aquest matí i han deixat fenòmens òptics com aquest que ha pogut copsar en Quim, des de Sils, en el cas de Girona. Mireu aquesta forma de columna de llum, de sol, se li diu pilar de sol. Doncs això, quan es veu a primeres hores del matí, com és el cas d'avui, aquestes primeres hores del dia, ens indica que molt sovint el temps ha de canviar. Ha de canviar cap a núvols i cap a pluges en alguns indrets. I de fet és el que passarà demà, però no passa a Sils, no passa a gran part de Girona, sinó més cap a l'interior. De fet, aquesta nit ja es començarà a carregar el cel, a hores d'ara comencem a tenir ja alguns núvols més que no pas al migdia, per exemple, i serà el dimarts al matí quan ja a les comarques de Lleida es donin algunes pluges, bàsicament molts núvols, però no acabaran d'esprima del tot, no seran taronges que tinguin gaire suc, precisament. Els núvols una mica més trencats cap a la costa, però també hi haurà alguns moments de cel més carregat. Aquesta matinada la temperatura no ha de variar, per tant, serà el matí de dimarts fresquet, però no excessivament, no com el cap de setmana perquè ens entenguem. La tarda del dimarts, doncs els núvols abraçaran una mica més de terreny, els de Lleida s'estendran cap a gran part del Pirineu, les comarques de Tarragona i la Catalunya Central, i en totes aquestes comarques, podríem dir a l'interior, des del prelitoral cap a l'interior, s'hi produirà alguna pluja feble, una mica més quantiosa a darreres hores de la tarda, sobretot al Pla de Lleida. Això farà baixar la temperatura. Per tant, el dimarts de la tarda, com hi haurà força núvols, doncs aquesta temperatura quedarà més tocada. Un altre cop, arran de mar, tindrem núvols, però una miqueta més esquifits. Com dèiem, la pluja important a Lleida. I en vista el dimecres i el dijous, una situació que portarà encara aquesta variabilitat. Dimecres, sobretot a les comarques de Lleida i del Pirineu, algun xafaguet, i momentàniament, dijous més tranquil, amb boires a l'interior. Que vagi bé. I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. 3.000 persones han visitat la segona edició de la Vila del Llibre a Mollet des de divendres a diumenge, durant 2 dies i mig, Can Mula s'ha omplert amb una vintena de carpes que han acollit tallers i llibres de tota mena adreçats, la majoria, a un públic infantil. La biblioteca així a l'aire lliure està molt bé, hi ha molta gent i molt ambient. La quantitat de llibres i de contes és molt guai. És una gran proposta cultural que els nens disfrutin de la lectura, els contes. Se li dona vida als parcs, se li dona vida als pobles. Martorelles i Mollet s'han bolcat en la lluita contra el càncer. A Martorelles, una caminada nocturna ha aplegat 400 persones. Sota el lema Mou-te per elles, la caminada ha passat pels carrers del municipi i part de la serralada litoral. I a Mollet, unes 700 persones han pres part a l'activitat de Mollet contra el càncer amb una caminada que s'ha fet des de la plaça Prat de la Riba fins a Gallecs. Home, sobretot per al motiu que és molt important. Molt bé, per ajudar els que tenen càncer. Por lo que significa y porque además hemos tenido un caso muy cercano hace años también y estamos bastante involucradas. Pues es concienciar, ¿no? Concienciar a la prevención del cáncer de mama.
Els Diables de Montmeló han organitzat la quarta trobada de bèsties de foc, on han participat figures d'arreu de Catalunya, una mostra on no han faltat les espurnes i el lluïment de cada una de les bèsties participants a la plaça de la Quintana. Tot i que cada poble acostuma a tenir la seva trobada i tal, a vegades la gent no és conscient de la riquesa del bestiari que tenim a Catalunya. Fa molta il·lusió, ara feia dies que no sortíem i portem bon foc pel final, així que ho passarem bé. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web vallesvisió.cat. Nosaltres hi tornem demà a l'hora de sempre. Bona nit.